farem el sorteig de los botiguers. Ara comencem, 100 euros, eh? Primer premi, comencem. El guanyador és Jordi MM. Ara superarem dos premis de 50 euros. Comencem, eh? El guanyador és Maria A i Míriam A. Per acabar, quatre premis de 25 euros. Comencem, eh? Els guanyadors són Pablo R, Teresa M, Marisol A i Núria R. Felicitat a tot el món. Pues ja ho sabeu, aquí estem i esperem que veniu a comprar aquí en les botigues del comerciant Congost. Felicitat a tothom.